molt pendents de les negociacions per la investidura que ja ha començat Pedro Sánchez. En parlarem en una taula de luxe a partir de les 6 de la tarda, però avui és dimecres i els dimecres a divendres ens agrada rebre sempre que podem perquè és un home més molt sol·licitat, el nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Molt bona tarda. Ben tornat, Xavier. Has estat aquests dies a la cimera econòmica de Davos, on es reuneixen els líders mundials, i s'ha tractat d'un tema molt interessant i que voldria fer una crida a tots els joves que ens estan veient en aquests moments des de casa, joves a vegades en edats de decidir sobre el seu futur, perquè és un tema que els pot interessar. M'estic referint a la quarta revolució industrial. Dit així, sembla que és un tema que ens pot quedar una mica llunyà, però és el que estem vivint cada dia. Sí, a veure, les revolucions industrials són episodis que hem viscut al llarg de la història, n'hem viscut diversos, però que representen revolucions, canvis brutals en les estructures de les empreses, en els tipus de feines que hi ha, i, òbviament, això té coses bones, però té coses que després en parlarem que poden ser perilloses o poden ser dolentes per la gent que no sigui capaç d'afrontar-les. I, per tant, és una cosa que jo crec que és molt important pels joves, perquè la quarta revolució industrial està començant, però durarà les properes dècades i seran ells els qui més la patiran. Quan diem el concepte de revolució industrial estem parlant que són canvis en les estructures econòmico-productives, diguem-ne, és això una revolució? Perquè ara no és purament industrial la revolució que està havent-hi, no? És més tecnològica. Sí, revolucions hi ha hagut, revolucions econòmiques, n'hi ha hagut moltes. La primera i segurament més important de la història va passar fa 10.000 anys, quan els homes ens vam dedicar a plantar. En lloc d'anar pel món voltant, aviam si trobaves fruits secs o si trobaves animals per caçar, de sobte algú, sembla que una dona se li acut plantar el blat, o plantar l'ordi, o plantar els pèsols, i de sobte, clar, com que tens les plantacions allà, la gent es fa les cases al voltant, neixen els pobles, les ciutats, després les grans civilitzacions. Això va ser una revolució. És la revolució agrícola, diguem. Això seria la revolució de l'agricultura. No és una revolució industrial, és la revolució agrícola, que va tenir implicacions molt positives, perquè de sobte, no en aquell moment, però a la llarga hem pogut alimentar molta més gent, molt més sana, i també negatives, perquè el gran destrossa del planeta, la gent es pensa que ha sigut la indústria, però no, ha sigut l'agricultura, el que es talla tots els arbres per plantar. Avui dia encara el que cremen els arbres a Indonèsia per fer coses són els pagesos, és l'agricultura. Però la revolució industrial, la primera revolució industrial, també aquí a Catalunya va ser molt important, va ser quan s'inventa, normalment les revolucions venen gràcies a un invent o una sèrie d'invents. En el primer cas és la màquina de vapor. Fins a la màquina de vapor, tota la força que fèiem servir els humans, gairebé tota la força que fèiem servir, era la força del nostre propi cos. Potser ens ajudaven alguns animals, per exemple, per anar de viatge fèiem servir cavalls, potser ens ajudava una mica el riu i els molins de vent, però bàsicament la força humana era la que ens donava els menjar, els aliments, ens donava tot. I de sobte algú s'inventa la màquina de vapor i això canvia, per exemple, com produïm. Si aneu al Museu Industrial de Terrassa, per exemple, encara veureu com eren les fàbriques en aquell moment. Una gran caldera amb un gran motor al mig, d'aquella caldera surten tot de corretges que van a parar a 60 telers diferents i allò fa moure els telers, ja no cal la senyora que va movent el peu per fer servir el teler, i una sola màquina alimenta molts telers i allò permet fer molta més roba, molt més barata, un gran canvi. Un altre gran canvi d'aquella mateixa màquina van ser els trens. De sobte, les pel·lícules heu vist, la conquesta de l'oest americà, els americans fan trens que van fins a Califòrnia, ja no a travessar el continent. Ja no hi ha tanta distància. Exacte, això representa una gran revolució. Després va haver una altra segona revolució, s'anomena una segona revolució industrial, que també revoluciona la indústria, que va ser dos descobriments simultanis. Un és el motor de combustió interna, és el motor dels cotxes que tenim avui,
i simultàniament l'electricitat, com domesticar l'electricitat. Això ens permet, per exemple, que a les fàbriques, en lloc d'haver-hi un gran motor al mig i tot de corretges, doncs hi hagi tot de màquines, totes connectades a l'endoll, que són les fàbriques d'avui dia encara, els electrodomèstics, tot connectat, tot endollat a tot arreu, tot endolls per tot arreu. Aquella gran revolució, que és una de les més importants, va augmentar la nostra productivitat, va permetre, en gran mesura, una revolució social, és quan les dones s'incorporen al mercat laboral. Abans d'això, a les cases no hi havia rentadores, exacte, no hi havia teles, rentadores, no hi havia neveres, microones, no hi havia neveres... Rentavaixelles. No sé quan tu eres petit, Xavier, però jo quan era petita, rentavaixelles no ho recordo a casa. I realment va canviar molt la vida de les nostres mares, perquè en aquella època normalment eren les mares les que estaven a casa. Tots aquests invents i també el cotxe ens permet sortir a viure una mica lluny d'on treballem, ens permet fer viatges a l'estiu, desenvolupa tot un sector que fins llavors no existia, que era el sector turisme. Gràcies a que hi ha carreteres i que és fàcil viatjar, doncs neix un sector absolutament nou, que el turisme, i per tant és una gran revolució. També hi ha grans invents que la gent no s'hi fixa, però un dels grans invents d'aquella època, que s'introdueix a totes les cases i que nosaltres ja ho donem per descomptat, és la cadena del vàter. Com neix Cadena del vàter això? ve amb l'electricitat? Ve amb aquesta revolució, amb aquesta segona revolució. Fins llavors hi havia comunes a casa, a les cases hi havia comunes, però havia d'haver-hi algú que netegés tot. I per l'higiene de les famílies i de la vida domèstica, vaja. De sobte, apretes fas baixar la cadena o apretes un botó, escolta'm, i es neteja tot. El gran invent de la claveguera, això seria el gran invent de la claveguera. Els nostres fills aviat no entendran per què diem cadena del vàter. Perquè cadenes del vàter... Apretes un botó, no? O apretes un botó, sí, apretes normalment un botó, si no a vegades també fins i tot és elèctric, vull dir que cadena del vàter els hi haurem d'explicar, és que quan érem petits ens penjàvem a la cadena del vàter. Tu et penjaves a la cadena? Jo em penjava a la cadena del vàter. Es devia trencar, perquè molt no aguantava. Però, i tot d'invents que fan una revolució. Canvia com són les cases, com són les famílies, com són les societats, com són les fàbriques. Això és la segona gran revolució, que no és només un invent, sinó un invent que revoluciona com és una societat. La tercera revolució seria la digital, la informàtica, amb l'arribada dels ordinadors personals, més endavant la tecnologia cel·lular, els mòbils, l'internet, el Google, tot això que és la que acabem de passar, aquesta revolució. Això també ha revolucionat moltes empreses. Per exemple, ha revolucionat els mitjans de comunicació, ha revolucionat els diaris. La gent ja no llegeix, o molt poca gent llegeix diaris de paper. Gairebé sempre llegim el diari el dia abans que surti, ja el llegim... Les notícies les tens a l'abast molt més fàcilment. I, per tant, hi ha hagut una revolució digital i ara mateix, estem en el que s'anomena la quarta revolució, que és una conjunció, no és una sola innovació, una sola tecnologia, sinó una conjunció, l'evolució de la tecnologia digital, però ajuntada a moltes altres tecnologies, totes alhora i totes, diguem, amb possibilitats de crear una revolució per si mateix. Estan venint totes a la vegada. Hi ha una velocitat tremenda. Hi ha una velocitat tremenda. I això tornarà a canviar com són les empreses, com són les fàbriques, com són les famílies, com són les societats, etc. I si voleu, parlem de quines són algunes d'aquestes. I tant. Anem a pams, perquè tinc la sensació que amb tot això que ens estàs explicant, el que està passant és que es multiplica per molt allò que dèiem abans, que s'escurcen les distàncies i condeix el temps. És a dir, els fills que en un moment donat volen viatjar, volen anar a estudiar fora, plans Erasmus, ara un Skype, i veus aquell fill que està un any fora, però el veus cada dia. M'explicava l'altre dia una amiga meva que se'n va anar a veure a la seva filla a Canadà i em deia, clar, és que ens vam veure, però com que cada dia ens veiem per Skype... Que no calia que anés a Canadà, no? Em va dir, a veure, estic molt contenta i encantada, però... Diu, va, explica'm coses. Diu, però si t'ho estic explicant cada dia. Clar, és que és això. I el temps condeix molt més. Una anècdota d'aquest tipus, jo vaig marxar a viure als Estats Units fa 31 anys. Res a veure amb el que és ara. 31 anys. Jo, per saber què havia fet el Barça, m'havia d'esperar, el diari El País feia una versió setmanal, que era com de paper de fumar, que l'enviaven fins allà, i arribava els dimecres. I llavors jo m'assabentava del que havia fet el Barça el dimecres,
dels partits que havien jugat el dissabte o el diumenge anterior. Clar, i ara, evidentment, te n'assabentes a temps real. Ara ho veus, Absolutament. ara t'arriba al Twitter, van marcant els gols i tu vas rebent, estiguis al país del món que Pots estiguis. escoltar Catalunya Ràdio des de Nova York. Quan quedaves amb algú i trigaven a arribar, o no sabies què havia passat, i arribava una hora prudencial que deies, marxo, ara a mi, si quedo amb algú i arriba tard, pensar, mira, és una mica maleducat, maleducada, però tinc tantes coses a fer amb aquests aparatos, els mòbils, vull dir que el temps condeix, vull dir, vas aprofitant el temps. I una de les coses que pots fer és enviar-li un WhatsApp i dir-li què passa. Absolutament, no, per descomptat que el truques, no? Vull dir que Això és el que hauries de fer, eh? No, no però... estar-te una hora consultant. No ho sé. A veure, hi ha revolucions, jo crec, a tres nivells diferents. Una que podríem anomenar el nivell físic, de coses físiques que es poden tocar. Dos, a nivell digital, i tres, a nivell biològic. A nivell físic, una de les coses que està ja aquí, encara no ho veiem pel carrer, però està aquí i a punt de ser popular, són, per exemple, els cotxes sense xòfer. Cotxes que van sols. El Google ja l'ha desenvolupat, ja estan donant voltes per Estats Units, encara no hi ha lleis i s'haurà d'evolucionar, perquè sempre el que passa és que els advocats sempre van més tard que els enginyers i llavors els enginyers tiren pel dret i després els advocats han de córrer a fer lleis. Però tècnicament ja comença a haver-hi cotxes d'aquest tipus. Òbviament això serà una disrupció, per exemple... Per les autoescoles. Per les autoescoles, pels mercats de taxis, per als avis. Home, i tant, els avis podran anar tot arreu el dia que vulguin. La gent que no pot conduir, escolta'm, agafes el cotxe et porta allà on tu li dius, no has de conduir. Serà una revolució per les ciutats. Pels qui prenen copes després de sopar. Pels qui prenen copes després de sopar, però imagina les ciutats, ja no caldrà aparcar el cotxe a la ciutat. Els pàrquings potser desapareixeran, perquè tu aniràs a Barcelona, li dius al cotxe porta'm a la plaça Catalunya i després dius al cotxe vés-te'n a casa i vine a buscar a les 6. I el cotxe se'n va cap a casa i torna a les 6 a buscar-la. No hi haurà zona blava. No hi haurà zones blaves, hi haurà més zones blaves. Extraordinari. Us en recordeu quan hi havia zona blava? I la bronca que hi va haver quan van aparèixer les zones blaves i les zones verdes? Tot això serà història. Què més ens podem imaginar? Com ens podem imaginar altres aspectes també al nostre futur immediat? Una altra cosa que està passant, que també està tenint ja un impacte, per exemple, en les indústries, és la impressió en 3D. Una impressora el que fa és, amb una pàgina de paper, doncs li escup tinta i queda marcada la tinta, queden unes lletres gravades. Doncs ara ja estan els enginyers imprimint amb materials. Una màquina que va escopint plàstic i va fent tota una figura de plàstic, o pot escopir altres tipus de materials, i, per exemple, fer motors, o, per exemple, els xinesos estan imprimint cases. O sigui, amb una impressora fan una casa. Si apretes un botó, fes una casa, i et apareix una casa. Per exemple, això el que farà serà que moltes de les indústries que estaven en els països occidentals, estaven aquí a Catalunya, i que van marxar a països pobres a buscar mà d'obra barata, doncs moltes d'aquestes tornaran cap aquí. Perquè no necessitaran mà d'obra, necessitaran una impressora per fer les peces. Exacte. Estaràs a casa, se't trenca l'iPhone, el mòbil, apretaràs un botó i se t'imprimirà un iPhone, o se t'imprimirà una peça del cotxe que se t'ha trencat. El poder imprimir coses, tu, doncs farà que moltes de les coses que ara necessites que faci algú altre, doncs deixis de necessitar que les facin. Deixa'm preguntar-te, en aquests moments, per tant, el món de l'enginyeria, en les seves diferents vessants, és dels que té més sortides professionals? Deixa'm posposar la resposta a les sortides professionals, perquè l'expressió sortida professional no m'agrada gaire. D'acord, doncs l'esmenes i després... Però vull explicar per què. Vull que s'entengui per què. Perfecte. Tercera revolució en l'àmbit físic, en l'àmbit de coses. Els robots. Si ara aneu a veure fàbriques de cotxes, veureu que gairebé no hi ha treballadors. Ho fan tot, unes mans que surten per aquí, unes que marquen... Veieu que tot ho fan, no tot, molta de la producció la fan robots. Braços, veieu allà al fons uns braços, pum, pum. Cada vegada més els robots fan feines mecàniques que abans feien els humans, feines pesades, però els robots van cada vegada més.
cada vegada hi ha robots més intel·ligents que poden fer més coses. Els exèrcits avui dia ja estan utilitzant, ja s'utilitza avui dia, exoesquelets. Un exoesquelet són aquests animals que tenen un esquelet per fora, com els escarbats. Doncs, imagineu-vos el traje de l'Iron Man. Iron Man serà una realitat, diguem-ne. És una realitat. És una realitat. Això permet, per exemple, als militars transportar 100 quilos a l'esquena, tranquil·lament, i caminar durant quilòmetres, perquè no el portes tu, ho porta el teu exoesquelet, que t'ajuda també a caminar. Això, òbviament, tindrà implicacions mèdiques. Gent que li costa caminar, doncs de sobte podrà caminar. Amb un exoesquelet caminarà. Exacte. De fet, imagina't el camp de la medicina amb les operacions, amb les intervencions quirúrgiques, quantes vegades s'estan fent ja a través d'un robot? Exactament. Els robots mèdics, o sigui, els robots tenen una precisió que no té ni el millor dels cirurgians i, per tant, cada vegada més les coses d'ultraprecisió les poden fer. Mira, aquí estem veient efectivament allò que deies, una persona que no podia caminar pot caminar. I d'aquesta manera sí. Molt bé. Un altre aspecte del món físic que està patint o està gaudint d'una revolució són els nous materials. Materials que fins ara no existien. Ara teníem ferro, teníem acer, teníem els materials normals i corrents, però els enginyers estan desenvolupant materials cada vegada millors que els materials normals. Per exemple, a Davos vaig conèixer un xaval jove d'uns 40 anys que havia guanyat el Premi Nobel perquè s'havia inventat una cosa que es diu grafè. Grafè. Això què és el grafè? Doncs bé, és un material que és 200 vegades més fort que l'acer. Però, en realitat, és un fil que és 1 milió de vegades més prim que un cabell. O sigui que amb això pots fer una tela, per exemple, tela de grafè, que seria com una curassa 200 vegades més forta que l'acer i en canvi no passaria res. A més, és el material que diuen els enginyers que és el que més conductivitat té, més fàcil és transportar electricitat sense perdre i per tant té unes possibilitats per estalviar energia brutals i de fet és absolutament flexible. Amb grafè s'han fet mòbils de grafè que són com papers de fumar, un mòbil que és tot de paper de fumar i que és flexible. Pots embolicar el mòbil i portar-lo a la cartera i desembolicar-lo. El pots rebregar i portar-lo perquè és com de paper. Però alhora el protegeixes perquè és un material que és un material indestructible. O sigui, això és només un exemple, però hi ha altres exemples. Estan, per exemple, estudiant ja materials que tenen memòria. Se'n recorden de la forma que tenien fa 5 minuts. Per exemple, xoques amb el cotxe i torna. I el cotxe torna a la forma que tenia abans. No has d'anar al xapista, ja. No has d'anar al xapista, no? És a dir, la revolució dels materials també canviarà brutalment, no només com funciona el món, sinó com funcionem nosaltres, sinó com funcionen les empreses, com mira, l'altre dia veia, aquesta setmana al Telenotícies, quan parlaven dels segways, que han irromput en la nostra vida quotidiana també per les ciutats i això comportarà a la llarga o a la curta un seguit de normes per saber com hem de conviure, no? Els vianants, els segways, els que patinen, els que van en bicicleta. Sí, tots. Que ho parlàvem l'altre dia. Sí, això canvia. És un canvi diari. Va molt ràpid. Per això que et deia, un dels problemes que hi ha és que els enginyers són molt més ràpids que els advocats, i sobretot que els advocats que es dediquen a la política, que són els que han de fer les lleis, i molt sovint ells van tirant pel dret i les lleis es queden enrere. Són les lleis que s'han d'adaptar i s'adapten amb retard, quan hi ha un accident, després tots correm a regular, però... Moltes vegades hi ha un buit legal. Perquè hi ha buits que ningú ha pensat, i molts d'aquests buits són ètics. Amb els drons mateix. Absolutament, amb els drons, per exemple. Està passant una cosa similar. Per tant, gran revolució en el món físic. Segon aspecte de la quarta revolució industrial és el món digital, que segueix, aquesta revolució tercera que hem dit, això segueix el món digital i segueix amb un aspecte molt important, que també té aspectes ètics a considerar, que és la intel·ligència artificial. Cada vegada més les màquines ja no només obeeixen ordres millor que ningú, sinó que cada vegada més sembla que poden pensar i que poden aprendre.
i que unes màquines es poden ensenyar a altres màquines. I això també representa una revolució. Ja hem vist, per exemple, màquines, ordinadors capaços de guanyar els millors campions del món. El Deep Blue va guanyar el Kasparov ja fa anys. Les màquines ara cada vegada més són més llestes, cada vegada són més intel·ligents, aprenen dels seus propis errors i això, òbviament, té unes implicacions. Una altra revolució que estem veient des del món digital és les xarxes socials aplicades a l'economia. A les xarxes socials la gent es pensa en el Twitter o en el Facebook, ens intercanviem fotos i parlem i comentem, però fixa't, per exemple, que hi ha una xarxa social que molt sovint no ens n'adonem, que és la del Google Maps. Us heu fixat que el Google Maps, quan tu poses, dius al Google Map, al GPS, li dius que vols anar a Matadepera, i et diu el trànsit, et diu quants cotxes hi ha. Exactament a l'hora que arribaràs, el trànsit que hi ha. Saps com ho fan, això? Amb el propi mòbil, no? Amb la gent que està fent el mateix que tu, ells van deixant un traç. Connectant via satèl·lit. Ells, els que van, tots una xarxa de mòbils, tots, quan tu estàs en el mòbil 500 metres davant meu, el Google agafa la informació, quan ell veu que tu tens problemes de trànsit, m'ho diu de seguida a mi. I em surt una fletxa vermella, no vagis per aquest carrer, que hi ha hagut un accident. Perquè està ple de mòbils que donen senyal. Això és una aplicació de la xarxa social, una xarxa social de tota la gent que està utilitzant aquell mateix invent que ens facilita enormement, per exemple, a l'hora d'arribar a ser puntuals. De ser puntuals. Abans ho fèiem a través de Catalunya Ràdio, quan sortia que hi ha un accident a la ronda, però això t'ho deien 2 hores després, quan ja estaves al mig. Ja estaves al mig. Pots mirar abans de sortir de casa. Ara t'ho diuen instantàniament, perquè el tio que va estar 500 metres davant teu, li ha passat una cosa i pum, de seguida t'apareix a tu en el teu mòbil. Una altra cosa que també crea una controvèrsia brutal és compartir coses, no? Per exemple, compartir pisos, viatges, cotxes, l'Uber. Això també està creant gravíssims problemes en el sector dels hotels, en el sector dels taxis, que es queixen, escolta, més que ara la gent, en lloc de venir a l'hotel, doncs clar, jo tinc una casa a Nova York, o algú té una casa a Barcelona, escolta, jo vinc a casa teva i tu vens a casa meva. I el senyor de l'hotel està allà esperant que ell vagi. Perd 2 clients, el d'aquí i el d'allà. Cada vegada més això ens permet aprofitar actius que fins ara estaven buits. En lloc d'anar 4 persones des de Matadepera fins a Barcelona amb 4 cotxes diferents, cadascun amb una sola persona... Contaminant. Anem tots junts, i això ens posem... Fins ara no ho podíem fer, perquè no sabíem qui més vol anar a Barcelona a aquesta hora. Però gràcies a aquestes tecnologies ho podem fer, podem compartir cotxe, això de compartir actius, compartir casa, compartir cotxes, compartir vacances, compartir coses, això cada vegada ens afectarà més, i això tindrà conseqüències, els taxistes patiran. I tant, ja ho estan patint. I ja ho estan patint, i per tant, que jo no estic dient ni si és bo o és dolent. No, estàs descrivint un paisatge, sí. Això està aquí. Mira les agències de viatges, quan la gent va començar a buscar els viatges a través d'internet, no? Exactament, les agents de viatges, la gent que havia estudiat durant anys per fer bitllets i els ensenyaven que la X i la barra volia dir no sé què, i amb un paper, 6 papers de fumar posats uns sobre l'altre, allò amb tinta vermella, recordeu els bitllets de tinta vermella? I tant. Doncs, clar, allò desapareix, print, t'apareix el bitllet i aquella senyora se'n va a l'atur. Per tant, ara parlarem de les coses negatives, però tot això són coses que no és ciència-ficció. Tot això està passant avui dia i, per tant, això estic dient que estem vivint la revolució industrial, l'estem vivint ja. No és una cosa que vindrà, no, ja ho estem veient, ja està passant i això seguirà anant. I ara parlaré de la clau de tot això, és la velocitat a la que està passant. Però abans d'això deixa'm parlar de la tercera àrea en la qual ja està havent-hi una revolució simultàniament, que és el sector de la biologia. El sector de la biologia s'està fent, diguem... Seqüenciant. Sí, s'està seqüenciant l'ADN, ja ens hem seqüenciat l'ADN, això ens permet desenvolupar tot tipus de medicines i de diagnòstics personalitzats que abans no existia. Estan apareixent els teixits sintètics, o sigui, fer un teixit que estigui viu. Que no provoqui al·lèrgies. I això ens permetrà, doncs, al final, desenvolupar cors. Hi ha una enorme quantitat de gent que es mor esperant un trasplantament de cor, un trasplantament de ronyó, un trasplantament de fetge, perquè
perquè, clar, no hi ha gent que doni, no hi ha prou gent que doni, no n'hi ha per tots, i llavors hi ha molts que es moren, no? Doncs podrem imprimir cors i podem imprimir, diguem... La revolució de les cèl·lules mare, no? Hi ha la revolució de les cèl·lules mare, és a dir, hi ha tota una revolució també en el món de la biologia que, amb implicacions ètiques, també. Absolutament. Amb implicacions ètiques, també. Immortals, gairebé, això. Que això, diguem, això ens afectarà, I, per tant, algun dia haurem de pensar entre tots com ho regulem, si ho regulem, de quina manera ho regulem, què fem, perquè tot això tindrà conseqüències brutals sobre l'economia, sobre les famílies, sobre la societat. A veure, tot això està passant i la clau de tot això, una de les claus de tot això, és la velocitat a la que està venint. Parlem, per exemple, del problema d'Uber. Uber afectarà els taxistes, està afectant ja els taxistes. Si jo us digués, d'aquí 50 anys vindrà una cosa que es diu Uber, no hi hauria problema. Els taxistes es podrien adaptar. Els taxistes no comprarien els permisos, que els hi costen molts calés, que després a Uber no els ha de pagar, molta gent no es dedicaria al taxi, a poc es podrien dedicar a altres coses. El problema és que no diem això, no diem d'aquí 50 anys hi haurà Uber. Que ha arribat Uber i ja... De sobte és que Uber arriba així. Un dia, fa 2 anys ningú sabia el que era Uber, i pum, de sobte està a totes les ciutats del món. I, per tant, això fa que la gent que s'ha d'adaptar, sempre que hi ha hagut canvis, hi ha hagut gent que s'ha hagut d'adaptar. Mira si és ràpid que tu vas venir per última vegada abans de Nadal. Havíem coincidit el mes de desembre a la fruiteria on anem a comprar fruites i verdures. Doncs ahir que hi vaig tornar a anar, la diferència entre un mes és que quan em van dir que eren 16 euros, em van assenyalar una màquina i ja vaig posar els 20 euros en una màquina i em va sortir el canvi. Ja no hi va haver un senyor que em va cobrar. En un mes. Vull dir que estem ja... La velocitat fa que la gent que s'ha d'adaptar li costi molt adaptar-se. Quan va haver-hi la revolució agrícola, fa 10.000 anys, òbviament va haver-hi la gent que caçava, deixava de caçar, perdien els llocs de treball i es van haver d'adaptar i fer-se pagesos. I quan va haver-hi la primera revolució industrial, la gent que teixia a mà doncs van perdre el lloc de treball perquè ara ho feien les màquines, van haver de buscar i van trobar coses alternatives. La gent se'n va anar a la construcció, la gent se'n va anar a altres indústries... Però van tenir dècades per adaptar-se. De tota manera... El problema d'ara és que no hi ha dècades. D'un dia per l'altre. I també hi ha una altra cosa. Estem donant per fet que aquests canvis han de ser sí o sí. És a dir, que no ens hi podem rebel·lar fins i tot, no? Jo potser prefereixo que em torni el canvi un senyor, o potser quan vagi a la benzinera m'agrada més que em posin la benzina. Però és com quan la gent cremava màquines, cremava les màquines, no? Els ludistes. Quan va haver-hi la primera revolució industrial es va crear un mite... les màquines que vulguis, però... Es va crear un mite del rei Lut, Ed Lut, que era fals, no existia, però era un senyor que els altres li deien el rei, els quals tots seguien, i aquests seguidors del rei Lut anaven per les fàbriques i tiraven pedres a les fàbriques per matar les màquines perquè ells perdien el lloc de treball. És veritat que a la llarga tothom hi surt guanyant si fem les coses amb les màquines, però hi ha un període de transició que és el que és preocupant en aquests moments perquè aquest període de transició ve sense avisar. Si tu tens 50 anys per preparar-lo, pots dir a la gent, escolta'm, no aprengueu a fer de telers, perquè això ho faran les màquines, no perdeu el temps. Ja la propera generació ja els preparem i no hi haurà cap problema. El problema és quan arriba d'un dia per l'altre i la gent és incapaç d'adaptar-se als canvis. I això genera pèrdues de llocs de treball que en part expliquen les desigualtats que hi ha ara? És a dir, hi ha una crisi de la classe mitjana a tot el món que en part s'explica per aquesta revolució tecnològica tan bèstia? Jo crec que no en part, sinó gairebé tot l'augment de desigualtats. Els senyors de les agències de viatges. Se m'acut que, no sé, gent que abans es dedicava a anar a buscar una determinada informació, ara ja la tens al mòbil. Els propis periodistes. Periodistes, advocats. Home, i quants advocats es dedicaven a mirar... Els serveis de documentació de tantes i tantes empreses. És a dir, serveis de documentació... Estem aquí tota l'estona, busquem una dada, la busquem immediatament, la tindrem. Comptables. Tens un exèrcit de gent, allò, amb la calculadora, amb un dit, apretant amb un dit, això, avui dia la comptabilitat la fa una màquina. Sempre hi haurà algú que haurà de treballar, però molta de la gent
ara pensionava advocats. Quanta gent es dedicava a treballar per grans bufets i es dedicava només a buscar jurisprudència? Entre aquells milers de llibres que tenen els advocats, allò a l'alt cas de l'any 78, i anava la gent a buscar, avui dia el jefe, el Miquel Roca, per entendre's, el mòbil, apreta un botó i té la jurisprudència allà, en 30 segons, molt més ràpid, no en 30 segons, en 30 mil·lèsimes de segon. No cal buscar tots aquells llibres. Tota aquella gent que abans l'ajudava, avui dia ja no té feina. Per tant, tots aquests llocs de treball que abans existien i que encara existeixen i a poc aniran desapareixent, fixeu-vos que són de classe mitja. Per tant, la classe mitja s'està buidant. I apareixen dos tipus de persones. La primera són els superestrelles que guanyen molt, el nen Zuckerberg, els nens que s'inventen el Twitter, aquests que tenen èxit, que són èxits a nivells mundials i que guanyen milers de milions. Són aquests famosos 62. Els 62 més rics, fixa't que gairebé tots són gent que s'ha inventat alguna cosa o bé ha revolucionat, s'han inventat una manera de produir una cosa antiga, com l'Amancio Ortega, la roba, produir-la de manera diferent. Però són gent que han tingut idees, les han implantat a tot el món, mega estrelles dels diners, gent que s'ha fet ultra rica. I a l'altra banda apareixen la gent, que per dir-ho així d'una manera ràpida, són els que passegen els gossos dels ultrarics. Apareixen tot de llocs de treball infraqualificats, de gent que cobra molt poc, i per tant, fixa't que desapareixen els que cobraven més o menys bons salaris, apareixen salaris ridículament petits, apareixen mega ultra salaris, i per tant això augmenta les desigualtats. Hi ha molt més rics, molt més pobres, i el mig s'està buidant. I per tant, la clau de tota aquesta revolució, des del meu punt de vista, és com fem que tota aquesta gent que en les altres revolucions tenia 50 anys per adaptar-se, o 100 anys per adaptar-se, com fem perquè siguin capaços d'adaptar-se constantment? És a dir, els xavals que estan avui estudiant, que moltes vegades no saben quina opció posar quan han de decidir què volen ser de grans. Exactament. Doncs aquests nois, fixeu-vos, penseu una cosa, ara els que entren ara a l'escola es jubilaran a l'any 2080. Haurà canviat una mica el món, no? Com serà el món del 2080? Com serà el món quan ells comencin a treballar? Quines d'aquestes tecnologies haurà destruït quins d'aquests llocs de treball? És molt difícil. Però, en canvi, nosaltres, els educadors, els hem d'educar en aquests nens. Algú els hem de dir. Els hem de preparar per una feina que potser no existeix. Una feina que segur que no existeix, però és que és més, que segurament apareixerà alguna feina mentre ells estiguin treballant i desapareixerà, i n'apareixerà una altra i tornarà a desaparèixer, i al llarg de la vida hauran de fer 4 o 5 coses diferents. I llavors com eduques algú? Llavors, fixa't que de la manera com hem educat els nens fins ara, els educàvem a fer professions. Tu fas de comptable, i t'ensenyaven la comptabilitat. I si tu no feies de comptable no sabies per res, perquè només havies après comptabilitat. I eres incapaç de fer una altra cosa que no fos la comptabilitat, o fer bitllets de l'agència de viatges, o escriure resums de no sé qui per no sé quin diari. T'havien ensenyat una professió. Les universitats, de fet, eren i són escoles de formació professional. Formem a la gent que siguin metges, que siguin advocats, que siguin economistes, però t'ensenyaven una professió. I jo crec que aquí és on està l'error. Això ens anava bé en aquest món anterior, industrial, on les professions duraven dècades i segles, però avui dia, en l'època del canvi, en l'època dels robots, ja no val. Sobretot perquè moltes de les coses que ensenyem és a fer de robots. Fixa't, ensenyem els nens a memoritzar. Jo memoritzava, a mi m'obligaven a memoritzar els ríos i els afluentes de tot Espanya. I a mi també. I les capitales del mundo. I escolta, m'ho sabia de memòria tot. Però i tu continues sabent. Algunes, el Guadalquivir sí, jo crec que tu continues sabent. perquè n'hi havia un només. Però les províncies, o sigui, memoritzar. Segona cosa, calcular. Fer càlculs. Tot això ho fan les màquines, ho faran molt millor que nosaltres. El que hem de fer és ensenyar als nens a fer coses que les màquines no poden fer. I, és més, ensenyar-los, sobretot, a ser flexibles. I què vull dir ser flexibles? Doncs, per exemple, que ells, quan acabin d'educar-se, siguin ells mateixos capaços de reeducar-se. I amb això, per exemple, hi ha una cosa que jo crec que és fonamental i que no fem bé, que és mantenir la curiositat. És que és bàsic.
Els nens tots tenen la informació, tota la informació del món la tenen a la butxaca, en el seu mòbil, tots. Tota la informació de Wikipedia, 250 Wikipèdies del món, totes allà ficades, tots els llibres de l'univers, de la història de la humanitat, amb un botó. I només hi ha una barrera entre ells i tota aquesta informació. I aquesta barrera són ells mateixos. És a dir, l'han d'anar a buscar. És a dir, tu t'has de preguntar una cosa, escolta'm, i això de la nanotecnologia què és? Un moment, nanotecnologia, i tu mateix, la curiositat et portarà a estudiar, a aprendre. I la base de la curiositat és precisament això, preguntar-se coses. Però fixa't que a les escoles la pregunta està penalitzada. Està penalitzada la pregunta a l'escola? Tu, si el teu nen pregunta masses coses, què et diu la professora? El nen que calli que està molestant, que no interrompeixi. Què diuen els altres nens? Si hi ha un nen que pregunta massa, què fan els altres nens? Diuen, hòstia, aquest pla està que calli. O sigui, entre els altres nens, entre els professors, acaben matant la curiositat. Els nens, quan entren a l'escola, tenen una curiositat brutal. Els nens, als 3, 4, 5 anys, 6 anys, tot el dia estan preguntant i per què, i per què. I quan arriben a la meva classe a la universitat, ningú pregunta res. On ha anat a parar tota la curiositat que tenien? Això és un drama, eh? Els hi han matat. Perdona, això és un drama, eh? Els hi han matat i fixa't, repeteixo, la curiositat és Els hi hem reprimit. l'única cosa que els pot mantenir vius. Perquè en aquest món en què ells s'hauran de reciclar, ells han de seguir estudiant És que la després de la curiositat és universitat. un al·licient. I si no tens curiositat... La curiositat és el motor. Mira, a mi abans el Tian m'ha ensenyat una fotografia i m'ha dit, però no et respondré de què vol parlar avui el Xavier Salamartín. És una fotografia que ara veureu, és aquesta imatge. I m'ha dit, tu li poses aquesta fotografia al Salamartín i la conclusió a la que arribarà és que la Xina ens està mentint. Però jo no sé exactament en quin aspecte ens està mentint la Xina. Estàs intentant generar curiositat en els espectadors. Estic, efectivament, estic intentant generar curiositat en els espectadors que no es mouran del sofà i d'aquí a molt poquets minuts el Xavier Salamartín ens explica aquest engany de la Xina. Fins ara.